Però bé, aquestes paraules no sabríem què vol dir si no fos per la cultura. Així que anem a culturitzar-nos, Dani. A tot li diuen cultura. Me fas quedar de pasta de moniato, Si és com relacionen tots els temes. Sí, me fas por. A base de patilla, això sí, però bueno, tot acaba lligant. Sí, és com una truita, això. Molt bé, truita com la del vídeo, per cert, que hem vist, que també fa lligar tot. Bueno, en definitiva, la setmana passada, lligant també, vam parlar una mica lleugerament de Sitges, i avui ja ens dediquem a aquesta simpàtica secció a parlar ja totalment, doncs ja s'han entregat els premis, ja s'ha acabat el festival, i el que veurem ara és un petit resum tant dels premis com de les pel·lícules que podríem dir que són més recomanables. Així que, cinc i acció! Doncs sí, ja ha acabat la 41a edició del Festival Internacional de Cinema de Catalunya, més conegut com el Festival de Sitges, i anem a fer una petita repassada al palmarès i algunes pel·lícules que han donat bastant que parlar aquest any. Així que anem a començar parlant de Surveillance, la pel·lícula guanyadora de la Jennifer Lynch, la filla del mític director guionista David Lynch, que ha triomfat amb aquesta pel·lícula que és una mena de thriller sobre uns agents de l'FBI que investiguen un assassinat bastant xungo que ha passat al mig del desert i per fer-ho interroguen una sèrie de testimonis del que ha passat. Un ambient obscur, claustrofòbic i que també fa servir recursos com veure les càmeres de vigilància, uns planos molt saturats de llums, que sembla que és el que ha agradat al jurat del festival. Stopped to stretch. Nice shot! We stopped to help. Qui també ha triomfat bastant i més que res davant de la crítica ha estat la pel·lícula sueca Let the Right One In, una pel·lícula que és de més o menys, podríem dir, de vampirs, d'on un noi que és bastant maltractat doncs coneix a la seva nova veïna que resulta ser una xupadora de sangre compulsiva i que li farà veure coses com la família i tal, i com no, també el tema del vampirisme. Ha agradat molt aquesta pel·lícula que fuig una mica dels tòpics d'aquest cinema de vampirs i que ja té també preparat un remake per als Estats Units. I si d'alguna pel·lícula haureu sentit parlar d'aquest festival és de la francesa Martyrs, que ha sortit sobretot a les notícies també perquè hi ha hagut fora del cinema una ambulància preparada per si algú tenia algun desmai, alguna cosa així, i sembla que fins i tot hi ha hagut alguns vòmits esporàdics durant la projecció de la pel·lícula. La pel·lícula tracta d'una noia que apareix que ha estat segrestada durant 10 anys i se la troben i ningú sap el que ha passat, però al cap d'un temps decideix que li ve tot al cap i se'n va a venjar-se. I llavors comencem a saber què és el que ha estat passant en aquest temps que ha estat cautiva. La pel·lícula segueix una mica ja, podríem dir, el classicisme de la tortura francès, perquè aquesta pel·lícula, que és francesa, com podeu imaginar, segueix l'estela creada en anys anteriors per pel·lícules com A l'Interior, Frontiers o, més enrere encara, aquesta que es deia Alta Tensió. I pel que fa a l'apartat de la Casa Àsia, el que seria el cinema oriental, que any rere any té un paper més important en aquest festival, la guanyadora ha sigut The Chaser, una pel·lícula sud-coreana, un thriller, segons alguns, a l'estil de Seven, i que també té ja el seu remake als Estats Units preparat. En aquest cas, parla de la història d'un expolicia reconvertit a proxeneta que intentarà salvar de les mans d'un assassí en sèrie a una de les seves noies. La pel·lícula ha estat la més taquillera d'aquest any a Corea del Sud. I si en general el festival ha estat una mica fluix enguany, no podem dir del mateix del cinema oriental perquè, a banda d'aquesta que comentàvem ara, també ha destacat molt, i de fet s'ha emportat el premi a la millor direcció, la pel·lícula, deixeu-m'ho que llegeixi, The Good, The Bad and The Weird, una mena de remake del Bueno, el Feo i el Malo, d'aquesta pel·lícula clàssica de l'Oest, però transportada a Manxúria als anys 30. Ha triomfat molt perquè és una pel·lícula d'acció desenfrenada i que barreja també, com no, dosis d'humor. Doncs bé, companys, aquest és el petit resum que fem d'aquest festival. La cosa ha donat molt de sí, però el temps és limitat. Així que, ja sabeu, com sempre, pregar que almenys algunes d'aquestes pel·lícules les puguem veure per aquí ben aviat, o ben tard ni que sigui, i res més, a disfrutar del cinema. Adéu, adéu, adéu.
Doncs molt bé, ja ho veieu, que bueno, tot aquest any ha estat una mica fluix, doncs sempre hi ha pel·lícules que difícilment després podrem veure, però que sempre ens queda aquesta petita esperança. O sigui que amb això ja m'acomiato. Molt bé, doncs amb aquest punt d'esperança que s'acomiada el Dani, i us encomanem a tots també a tindre l'esperança de retrobar-nos dimarts que ve. I si voleu demà a la ràdio, si no podeu aguantar fins dimarts, doncs també hi serem a partir de les 9 al 90.0 de la FM. Apa! Adéu! Que sempre saludem i que veiem música. Fem veure que parlem, que queda més normal, queda com d'informatiu. Sí, jo crec que no tenen la música i és per sentir. Mira com em faig més seriós. Per fer d'informatiu hem d'agafar un boli i començar a tachar. Sí. Això el Dani ho va fer la setmana passada, ho vaig veure que ho feia. El tio tachant-se el guió, dic, mira, Esquerra, Daniel. Què pro? I per què tatxa? No sé, però no la Perquè ja està dit. Igual tatxar com fa un avionet, ells tatxen. Sí, per no llançar el paper.